Soc el Sergi, de l'Escola del Palau, i avui us ensenyaré a fer un futbolí de cartó. Per fer aquesta activitat necessitarem un cartró, una regla, un pot de pintura, una goma elàstica, un punxó, 6 taps d'ampolla, unes tisores, un pinzell, 2 rotuladors, un llapis. Ara primer agafarem el cartró i marcarem les línies del joc, que les trobareu a la web, però jo ja les porto fetes de casa. Ara marcarem el que tenim que retallar amb negre i retallem. Retallem els sobrants. Ara ja tenim el camp, ho tallo amb cúter, però si sou més petits, amb tisores o amb ajuda d'un dado. Hem de tallar la part de baix per poder enganxar la porteria. Amb la peça que hem tallat, tenim que marcar 2 punts. Tallarem des de la marca fins a la interjecció. Ara toca doblegar les altres línies. Ens ajudarem amb un petit tallet del cúter perquè sigui més fàcil doblegar-ho. Pels més petits, que ho facin amb un adult. Ja tenim tot doblegat. I ara ho enganxarem amb una mica de silicona. Pels més petits, que ho facin amb un adult. Ara agafem la porteria, agafem les llengüetes i les posem dins dels forats. I amb una mica de silicona ho reforcem. Farem uns forats per poder passar la goma elàstica, més o menys a 6 centímetres de la punta. Ara agafem la goma i la passem pels forats que acabem de fer. A la punta hi farem un nus perquè no s'escapi. Igual teniu que fer 2 nusos perquè no passi pel forat. La goma ha d'estar tibant perquè sembli un tiratxines. Ja tenim les dues gomes posades. Ara podem agafar pintura o rotuladors per decorar els nostres camps. Pintarem els taps per saber de quin equip és quin. Ho farem en permanents perquè amb uns rotuladors normals no es poden pintar sobre plàstic. I ja hem acabat. Espero que us hagi agradat. Bon Nadal!